Crema catalana de Sant Josep. En primer lloc, voldria explicar-vos d'on ve aquesta tradició i qui la va crear. La crema catalana, també coneguda com a crema cremada, a la cuina catalana consisteix en una base pastissera, rovells d'ou, sucre fi, pell de llimona, canyella en branca, midó i llet fresca. Normalment es cobreix amb una capa de sucre caramelitzat sobre la superfície per proporcionar un contrast cruixent. Es menja durant tot l'any, però és habitual en el dia de Sant Josep, celebrat el 19 de març. Fins fa poc era generalment considerat un postre de festes. La història explica dues versions. Per una part, com a llegenda, es deriva d'una visita que va realitzar al segle XVIII un bisbe a un convent de monges catalanes. Davant de tal esdeveniment, les monges van decidir fer un púding de postre, però els hi va quedar massa líquid. I llavors li varen donar diferents tocs per recuperar la seva textura i al final el varen cobrir tota la superfície amb sucre cremat. Quan el bisbe va començar a menjar el púding, el sucre encara era molt calent i el bisbe, que era una mica glotó i no podia esperar que la cullera es refredés, va dir: «Collons, crema», que vol dir bull i crema. Des de llavors, aquest és l'origen del nom crema. Per una altra banda, d'acord amb estudis més seriosos i fiables, la identitat anglesa Trinity Cream va començar al segle XIX al Trinity College de Cambridge. La identitat francesa, crème brûlée, va aparèixer en el segle XVII de la mà del famós cuiner francès François Massielot. No obstant, la crema catalana era ja coneguda des de feia molt temps, d'acord amb els ben escrits llibres medievals de Saint-Sobi del segle XIV i del llibre de Koch del segle XVI. Per tant, el seu origen és una mica confús, perquè també és sabut que el púding ja existia en la República Romana molts segles abans de Crist. En qualsevol cas, és considerat com un dels postres més antics d'Europa. Finalment, el que és ben cert és que estem gaudint d'aquesta tradicional crema catalana durant tot l'any. Postre molt adequat per festes familiars i moltes gràcies per la seva atenció i, per favor, disfruteu-lo molt, Josep.